Aquest cap de setmana, a la presó de Can Brians, hi ha hagut un intent de motí. Ahir va haver-hi un grup organitzat de presos del centre penitenciari que es va plantar denunciant que no se'ls protegeix del coronavirus. En Lluís és un dels funcionaris de Can Brians, que era a la presó durant aquest intent d'amotinament. Ens ha trucat a la ràdio. Lluís, molt bon dia. Hola, bon dia. Podem dir-ho així, hi ha hagut un intent d'amotinament dels presos? I tant. Hi va haver un intent de motí. La intenció que tenien ells era fer un plante per donar veus a ells sobre tot el tema del coronavirus, de tota la problemàtica de la protecció cap a ells, fer-se veure en els mitjans de comunicació, i si això no sortia bé, doncs la segona intenció que tenien era fer un plante que nosaltres vam evitar, doncs, bueno, perquè som gent que portem molts anys a presons, alguns han viscut algun motí ja anteriorment, i vam poder treure la informació doncs, que s'estava plantejant fer aquest plante. Què va passar? Pues, aprofitant que teníem un intern que va agafar un brot psiquiàtric, un grup organitzat d'interns, quan vam anar a socórrer-lo, perquè ens demanava a crits que volia veure el psiquiatre, se'ns va despullar al mig del pati i se'ns va tirar al mig del pati, volia que el visités el psiquiatre, i quan vam anar a auxiliar-lo, un grup d'interns ens va fer, a mode de pantalla, ens va prohibir que ens acostéssim a ell, i van començar a cridar pues, a por ellos, motín i libertat. Tot ve donat, en principi, perquè ells tenen televisió a la sala de dia, hi ha un accés d'informació a nivell global, hi ha un accés d'informació i ells tenen desinformació, és a dir, a ells el fet que se'ls hagi tallat les comunicacions, hi ha molt nerviosisme, detecten molt nerviosisme a les trucades telefòniques amb les famílies, no s'ha fet prou pedagogia per explicar què és el coronavirus, ells a nosaltres ens veuen com un focus d'entrada, un focus de problemes per poder portar el coronavirus dins. Han vist que l'Alemany Candadors, el sistema penitenciari, no ens ha protegit, no ens ha donat les mesures necessàries com mascaretes, sabó, mascaretes i això, i ells amb el temps s'han anat organitzant i ha fet que passés tots aquests fets, i ha provocat molt nerviosisme. I llavors, aprofitant tot això, doncs ahir va passar tot aquest succés, no vam poder ni socórrer aquest intern, vam haver d'activar protocols de seguretat interns, i la ràpida intervenció dels caps de serveis, dels funcionaris d'interior, de reforç que ens van venir, que van venir d'altres mòduls, va evitar que els fets anessin a més. Després, passat tot això... Però, perdona, Lluís, tu eres allà i diguem-ne, vas tenir la sensació que us volien atacar. Sí, la sensació... De fet, ens van rodejar. Quants éreu vosaltres, disculpa? Doncs mira, érem 4 funcionaris per 250 interns. És així de clar. I és el que hi ha, és això. Vull dir, i al dematí vam començar el servei amb 3 funcionaris, perquè vaig trucar jo al cap de serveis per dir, escolta, som 3 i tenim 250. I com que ja l'ambient està caldejat, que ja venim d'incidents d'altres centres com a 4 Camins, el mòdul 3 i 4, que van cremar llençols, i a Brians 1, que el diumenge passat ja vam tenir un altre intent de plante al mòdul 1, doncs tot això, clar, s'ha anat escalfant l'ambient, fins que ahir va passar això, i se n'esperen més, perquè lògicament tot això va corrent. El que passa és que ahir es va evitar perquè hi va haver una molt bona intervenció per part dels funcionaris d'interior, una molt bona intervenció per part dels caps de servei, una molt bona intervenció per part de la direcció del centre, que va actuar molt ràpid i aïllant els interns, portant-los cap a altres centres, i tot aquest fet va provocar que tot no anés a més, perquè es va actuar molt ràpid. És que, a més, després de tot això encara vam tenir un plante, o sigui, van haver un grup d'interns que es van negar a entrar al menjador, que aleshores vam haver de mediar, i aquí va ser quan realment vam veure quines eren les seves demandes, que eren doncs això, que volien que els funcionaris anéssim més protegits amb mascaretes, volien mascaretes per ells,
Penseu que les presons catalanes avui en dia tenen un dèficit de manteniment bestial, brutal. Tenim plagues de xinxes, plagues de rates, plagues de cuques, plagues de sarna, ens ve de tot. I aleshores, amb aquesta falta de manteniment, tot això s'agrava moltíssim. I, de fet, quan va haver passat tot, jo vaig estar parlant amb alguns interns d'allà, alguns que ens van dir que estaven amb nosaltres, que no patíssim. Una de les inquietuds més importants que hi havia és, escolti, ara vostès han buidat el mòdul, els nous ingressos que vinguin vindran directament del carrer. Clar, perquè, perdona, què vol dir que han buidat el mòdul? Les persones que eren els caps d'aquest amotinament els han traslladat? Sí, i aquí ahir es va treure els caps i els instigadors. Els que van instigar i els cabecilles, els que van pensar doncs, fer tot aquest moviment. El que passa és que realment van aprofitar que l'intern aquest psiquiàtric va protagonitzar aquest fet. Jo suposo que tot això els va donar peu a ells a avançar tot, a aprofitar l'avinentesa de tot el que va passar i començar a caldejar tot l'ambient. Perquè aquí hi va haver gent que va caldejar i després hi va haver els que ho van pensar. Llavors ahir es va treure tota aquesta gent. Disculpa, i per anar acabant, quan dius que un dels problemes és efectivament que s'han tallat les comunicacions, entenc que els vis-a-vis ara mateix no es poden fer a la presó. Això té altres significacions més enllà de l'empurament emocional? Sí, perquè bàsicament nosaltres, mira, la gestió de les mesures penals i resanció ha sigut tan nefasta davant de la manca Calderó que inclús els funcionaris de presons ens hem hagut d'agrupar amb un tipus d'associació que es diu Marea Blava Presons, perquè ens sentim tan desprotegits en tot el tema. Nosaltres, imagina't que des de Marea es va proposar, ara amb tot això que està passant, i veient la problemàtica que hi havia, amb el tema dels vis-avisos, perquè penseu que amb els vis-avisos està entrant un 95% de la droga a les presons. Aleshores, clar, nosaltres aquí veiem una problemàtica molt important i s'han fet diverses propostes. Amb mateix a Brians 1, Marea Blava ha proposat una llista de funcionaris en torns de 24 a 48 hores per si passaven incidents d'aquest tipus. A més, s'han proposat mesures que nosaltres reclamàvem, les mascaretes i per ser clars, aquest divendres, havent tingut el primer focus de coronavirus a Brians 2, se'ns van entregar mascaretes caducades. I, a més, sense el sabó, no teníem ni sabó hidroalcohòlic d'aquest. Vull dir, tot ha anat molt... Jo tampoc podem entendre que el coronavirus ens ha sobrepassat a tothom. Amb això podem estar d'acord. S'ha intentat fer la feina aquesta de pedagogia a nivell dels interns, però els fets, els esdeveniments van passant tot molt ràpid. Si tu creus que pot ser que hi hagi incidents més greus a les presons els pròxims dies? Sí, perquè al tallar-se les comunicacions, clar, ells encara segueixen veient. A mi mateix em manifestaven, escolti, a nosaltres ens tallen les comunicacions, però és que, clar, vostès són el focus d'entrada a les presons de Catalunya. Vostès, estic parlant dels funcionaris que estem treballant el dia a dia, al pati amb ells que estem encarats, i després estic parlant també del tema de tractament, educadors, psicòlegs, juristes. Penseu que nosaltres, els funcionaris de presons, a dins de la presó, estem fent feines de juristes, estem fent de psicòlegs, fent de juristes, fent quasi de confessors, com aquell qui diu, perquè aquesta gent és l'únic contacte que tenen amb nosaltres. I ara tot això se'ls ha tallat. I amb trucades telefòniques tampoc se soluciona. Nosaltres, aquí es va fer una proposta amb direccions i això, que se'ls va dir mesures d'intentar fer 2 torns de menjador per no estar... Penseu que al menjador estan tots un al costat de l'altre, no s'està respectant aquesta distància d'1 metro. Aleshores, a ells se'ls va demanar de dir, escolteu, no podem mirar de fer 2 torns de menjador, més que res per mantenir aquesta distància. Nosaltres ja ens hi deixarem la pell com a funcionaris. És un servei públic, som servidors públics i sabem que és una situació d'excepcionalitat
i nosaltres aquí ens hi deixarem la pell. Però necessitem que vosaltres ens apoyeu en aquest sentit. No s'ha pres cap mesura d'aquesta, ni una. I alguns centres, les direccions no estan ni fent cas, com pot ser Quatre Camins, i en altres centres hem tingut la sort que ara tenim la directora nova aquesta, la Gemma Torres, que la directora ens està apoyant moltíssim amb tot, i ara sembla que la cosa està rotllant des de que no hi ha el fons, i la cosa flueix, i és un centre que està funcionant molt bé. Lluís, moltíssimes gràcies per explicar-nos-ho, molts ànims i veurem si es pot resoldre d'alguna manera. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Passen 3 minuts de 3:45 del matí, doncs el Lluís, funcionari de la presó de Can Brians, explicant i avançant a RAC1 que ahir va haver-hi un intent d'amotinament d'un grup de presos que van rodejar 250 persones a un grup de 4 funcionaris, precisament per les tensions que està provocant el coronavirus a l'interior, perquè creuen que és un focus d'infecció als presos, als propis funcionaris, perquè venen de l'exterior, i perquè s'han tallat aquestes visites i aquestes vis-a-vis, òbviament, cosa que des d'un punt de vista, diguem-ne, psicològic ha afectat els presos, i d'altra banda, també ens apuntava el Lluís, perquè és la forma d'entrada de la droga a les presons. Ens avisava, pot ser que es compliqui la situació a les presons catalanes les pròximes setmanes.